Balanç positiu de les festes d'altura en tots els àmbits relacionats amb la seguretat. Tant la policia local d'Olot com els Mossos d'Esquadra han volgut destacar la normalitat amb la que s'han desenvolupat les festes, sense incidents i amb la bona coordinació dels dos cossos que ja fa uns anys que es produeix. En general, la policia municipal el que voldríem destacar de les festes és que tot ha anat molt normal. La percepció ha estat molt bona dels anys respecte de l'any anterior, que també era molt bona, aquest any és molt bona, tant com es pot veure en consum d'alcohol, com en requeriments que ens han pogut venir d'alteracions de l'ordre públic. I és que els dos cossos ja anunciaven abans de festes que la festa major d'Olot acostuma a ser tranquil·la, i aquest any no ha estat una excepció, fins i tot ha anat a millor, sobretot seguint la línia d'anys anteriors per la poca presència de grups de gent conflictiva provinent d'altres ciutats. Trobem que hi ha hagut una millora ambiental que ja els darrers anys s'està notant i que aquest any per nosaltres es consolida i es reforça. Doncs francament aquest any hem tingut molt poques intervencions d'aquest tipus, poques baralles, poques actes de vandalisme, bretolades. Hi ha un canvi important i positiu en la dinàmica de gent que ens arriba a Olot a gaudir de les festes. Històricament ens venien tribus urbanes d'altres punts del territori, inclús de la província de Barcelona, amb un objectiu clar que era buscar el conflicte. I ara aquest any, els últims anys, va minvant aquesta tipologia de persones i que les festes es gaudeixen ja amb gent jove, amb ganes de celebrar la festa, amb ganes de venir a gaudir de la festa. En aquest sentit, els controls aleatoris de seguretat ciutadana d'entrada a la ciutat que han realitzat els Mossos d'Esquadra han ajudat a prevenir l'arribada a Olot de grups conflictius. Hem detectat i detingut a diversos joves perquè venien a la festa, ja portaven alguns telèfons mòbils sostrets en altres llocs de la regió policial de Girona i venien a aquesta festa, suposo que també intentar aprofitar a les festes i poder fer algun d'aquests fets. Pel que fa a incidències relacionades amb emergències mèdiques, la Creu Roja va realitzar 23 intervencions per consum de begudes alcohòliques i estupefaents i cap d'ells va requerir trasllat a l'hospital. El previsible augment de tensions de l'Hospital de Campanya de la Creu Roja ha anat acompanyat de la disminució del número d'assistències de l'Hospital d'Olot. Enguany, i degut a la distància de l'equipament amb el centre de la ciutat, la majoria d'assistències que s'han fet han estat de dia. Enguany s'ha consolidat l'aplicació mòbil de les festes d'altura que funcionava per segon any. L'app ha registrat més de 3.000 descàrregues i ha estat una eina clau juntament amb els mitjans de comunicació per informar a l'instant de tots els canvis que es produïen en el programa.